moltes preguntes. Nosaltres també. Digue'ls el que volen saber, sisplau! Per què no tenies ni una rascada? Has vingut a matar-me? Què penses fer, doncs? O avisar-me? Vol posar fi a tot això? Què ha fet? Per què li has fet això a la mama? Amb qui has parlat? Volem saber què ens ha fet. Sóc com un experiment? I si no n'hi ha de cura? Hi ha d'haver una altra solució. Què? Per salvar el món, hey! Fins i tot els herois necessiten respostes. Vull la veritat. I tu, atrapat enmig de tot, enganxat a la sèrie que triomfa arreu. Herois, a TV3, dimecres a la nit.